Estem a la part obaga de la serralada marina. Hi ha llocs més frescals, però una de les espècies que sempre trobarem és la heura, la Hedera hellis. Aquí veiem com aquesta heura ha estat colonitzant un arbre que probablement, si no ha mort, el matarà, perquè es veu les arrels d'un diàmetre com el braç, com es veuen aquí. Qual vol dir que això puja fins a dalt de tot de l'arbre i al final l'ofega. Li treu la llum i li treu l'energia en benefici d'aquesta planta, que és una planta en principi normal i corrent, que sempre està pels marges i no fa mal, però en aquest arbre l'ha agafat per banda i segurament ara ho mirarem per sobre, que potser està mort. Aquí hi ha plataners i també hi ha aquest arbre que ja no sé identificar perquè està tot recobert amb heura i potser el plataner s'ha defensat traient uns altres brots, saps? Semblen com del tronc original de l'arbre que encara no hagi mort i encara sobrevisqui. Tots reconeixeu aquesta fulla. Això és el plataner, el Platanus hibrida, que és comú arreu, sobretot amb entrades de poblacions. S'ha plantat molt per carrers i ara està en regressió. Ara s'està substituint per lledoners o altres espècies. S'ha descobert que quan és a principis de primavera això deixa anar el pol·len i és molt dolent pels que tenen al·lèrgies. I llavors els ajuntaments estan a poc tallant o els que es moren traient-los per substituir-los per altres espècies com també pot ser les acàcies, però aquest també se'n diu plataner d'ombra perquè està molt en les fonts, plantat en les fonts, de creixement molt ràpid i que produeix una gran ombra. Com es veuen aquí, hi ha diversos troncs que han sortit de la mateixa base i fa una capçada d'un diàmetre de fàcilment 30 metres. Aquest és el bruc. Hi ha diversos tipus de bruc. Aquest segurament és el bruc Erica boal. El bruc és un arbust, normalment en llocs no degradats, aquest perquè està molt entroficat. Hi ha molt, aquí probablement això ha nascut fa poc, però en llocs que no hi ha la presència humana alterant el medi ambient, es fan verdaders arbres. La seva fusta és molt dura i s'utilitzava antigament per fer eines de treball o fins i tot estris de cuina, culleres, forquilles, cullerots, amb el seu tronc. I el maco és la flor, que fa milers de flors blanques que són plenes de pol·len, però a l'hivern. Ara ja estem a la primavera, quasi enmig de la primavera, i ja no en queden, però és molt maco. És propi de llocs humits. Bé, estem a 7 de juny i hem vingut a la part obaga de la conreria Santa Maria de Martorelles i aquí ens trobem, aquí darrere meu, una figuera imponent. Es veu molt enèrgica, molt sana i molt gran. És la Ficus corica, en nom llatí. Fa 6.000 anys que es tenen referències de que l'home la cultiva i se n'aprofita del fruit, de la figa que tothom coneix.
Això ha sigut a base de buscar les espècies silvestres, que són petites mates que haureu vist per rocams, que es troba a tot arreu, des de llocs humits a rocams. Això sí, ha de tenir aigua a prop. Encara que estigui en un lloc de secà, en una masia aïllada, secana, si us hi fixeu, a prop hi haurà algun barranquet, alguna canal, algun torrent, on la figuera va deixant anar metres i metres i metres d'arrels, sempre buscant un gradient d'humitat positiu. És el cas d'aquesta, que segur que ha trobat aquí, a metros de fondària, algun aqüífer i està tan esplendorosa. Ara hem trobat una figuera borda, que no fa figues, que és la silvestre, l'original, de la qual els humans han lograt cultivar-la perquè doni moltes figues. Fixeu-vos quines tiges més llargues, però són les mateixes fulles i la mateixa olor, aquella tan característica de les figueres. I si la trenquéssim sortiria aquella llet blanca que fan a les tiges. El galzarà és el Ruscus acoleatus. Fa unes petites floretes, que ara no n'hi ha, diminutes, que costen de veure, en l'envers de la fulla. A veure, aquí se'n veu una petita, és que no semblen ni flors. En l'envers de la fulla, mira, aquí potser es veurà, com unes diminutes floretes, i d'aquestes floretes surt aquest fruit tan aparent. I pot arribar a ser quasi un arbust, però no arriba, sempre són ports bastant petits i de zones humides, que cal no arrencar per posar en un bol per fer bonic, perquè és una planta que ja costa trobar, perquè és molt bonica per posar a casa, en un gerro, però deixem-la tranquil·la aquí al bosc, perquè a vegades n'hi ha bastanta, però cada vegada n'hi ha menys. Aquesta planta és la rogeta, en llatí Rubia peregrina. S'identifica molt bé per una característica. La tija té secció quadrada. És curiosa, no circular com la majoria de plantes. Té unes fulles que per l'envers tenen unes punxetes que fa que sigui molt aspra i s'enganxa a tot arreu. Fixeu-vos. Crec que es pot veure com s'enganxa a la mà. I això està en llocs humits i és bastant abundant. Una planta enfiladissa, que es va parasitant altres plantes. Per ella no puja, sinó que va buscant alguns troncs. Aquest és un tronc d'un marfull petit i s'ha enganxat aquí i fa metres i metres i metres fins que a vegades gairebé ofega la planta. No és aquest cas perquè aquesta és poc extensa, però pot acabar ofegant la planta, com quasi totes les enfiladisses. Aquest arbre d'aquí darrere, tan alt, és un pollancre del Canadà. Poden arribar a créixer fins a 8 metres a l'any. No és el cas d'aquest, perquè aquest es veu una miqueta com tocat, però si està jove i vigorós pot arribar a créixer 8 metres cada any. Hi ha 3 arbres molt similars, tots són del gènere Populus. El Populus alba, el Populus canadiensis i el trèmol. El trèmol és molt similar, però les fulles,
el canto de les fulles és una mica arrodonit i és aquest que les fulles sempre s'estan movent, per això en diuen trèmol. I després hi ha el Populus canadiensis, que la fulla és molt verda, i el Populus alba, que la fulla, l'envers, és blanquinós, que per això es diu Populus alba. El trèmol és Populus tremoles, o sigui que són els tres que podem trobar fàcilment, sempre buscant rierols, rieres o rius. I es fan molt alts. També és veritat que les arrels no estan molt ben agafades al terra i els rius, quan hi han crescudes, són els que primers van a terra. En canvi, a les vores dels rius hi han freixes i també hi ha verns, les famoses vernedes. Aquests són arbres que aguanten les lleres del riu, però són de creixement molt més lent. Però aquest creix molt, però també amb un aiguat descalça les arrels i va a terra. I o es podreix o va riu avall. El gènere Populus, pollancres, chopo en castellà. Estic davant d'un avellaner. L'avellaner és el Corylus avellana, sempre es troba en llocs humits, alta muntanya forma boscos i conreat també i empeltat degudament fa la fruita, que és l'avellana. Però normalment aquests de muntanya no acostumen a fer avellanes comercialment acceptables. I tenen sovint moltes tiges, depèn. Ara sembla que plogui i és les gotetes d'aigua que hi ha a les fulles, perquè ha plogut aquesta nit, que ara ha entrat una mica de brisa i estan caient totes les gotetes aquestes que hi ha a les puntes de les fulles. Sents? Blada, en llatí Acer opalus. És una fulla una mica coriàcea, amb aquestes dents molt marcades, una fulla no massa gran, i fa arbres, però arbres petits. Aquí té el port d'un matoll, però pot arribar, perquè es deu haver trencat el tronc, perquè estem en un camí, però pot arribar a ser un arbre no massa gran i és de fulla caduca i molt dens, de vegetació bastant densa. No es troba formant boscos, però n'hi ha sempre aquí i allà, en zones humides. Aquesta planta és el marfull, el Viburnum tinus. Aquesta planta és perennifòlia, tot l'any està verda, són unes fulles ovalades grans, lluentes, sense dentar, i que és, jo diria quasi, el rei de les zones ombrívoles de la serralada de Marina, perquè està tot arreu. A l'hivern fa unes flors blanques en forma d'ombrel·les i això dona fruit després a la primavera, també bastant a l'hivern, al començament de la primavera, a uns fruits de color negrós, molt vermellós, que tira a negrós després. Està per arreu. També se'l troba a vegades en zones de secà, però que hi hagi ombra i amb una certa fresca, mai al sol. El marfull, molt important aquesta planta, pel sotabosc.
En aquesta zona podem veure falgueres, que són molt altes, aquestes ben bé fan 2 metres. Per estudiar-la podem agafar aquesta mateixa. Aquesta és una Hepteridium aquilinum, que és de les més comunes, i n'hi ha que simplement són fulles que surten de terra, en llocs sempre humits, que estan molt verdes a l'hivern i a l'estiu queden seques. I n'hi ha de molts gèneres, curiosament, sembla que tots siguin falgueres, nosaltres diem falgueres, però n'hi ha de molts tipus. El tipus fàlsia, per exemple, aquesta és la falguera normal, no? Però hi ha les fàlsies, que normalment les fàlsies surten una tija des de la terra i només hi ha com una fulla. Aquesta, que està composta, hi ha diverses tiges, és la falguera comuna. Aquí a darrere, després se li faran les granes, quan maduri, se li farà la grana que caurà a terra i seran les llavors que floriran a la primavera, a l'hivern següent. Necessita molta humitat. Això no ho trobarem mai a secar. Aquí tenim a la Plenium fontanum o falguera de bosc. Fixeu-vos que aquí, a diferència de l'altra que hem presentat, que tenia una tija llarga i diverses ramificacions, aquí totes surten del centre. Només hi ha una fulla. Aquí tenim a sota de a l'envers de les fulles tenim aquests piquets marrons, que és la grana, que després seran les llavors. És d'un verd molt clar, la tija marronosa i molt corrent, sobretot on hi ha zones humides amb rocs. Fixeu-vos que això havia sigut un antic marge, segurament això fa molts anys, perquè per allà veus que es veu allà a la dreta, o aquí dalt, això es nota posat per l'home, fa molts anys, el que passa que s'ha desmuntat, a base de cada tormenta deuen caure 3 rocs. Però bueno, hi ha molts rocs i entre els rocs és un hàbitat que ho colonitza molt bé aquesta falguera de bosc. O de cingle també, falguera de cingle, de cingles humits. Aquí tenim una altra espècie enfiladissa. Aquesta, si es mira al detall, fa com unes molles i això és la naturalesa que ha descobert també la molla per donar elasticitat i que en cas de ventolera no es trenca la unió amb un punt més fixe, que en aquest cas està colonitzant un esbarzer. L'esbarzer està ben arrelat, ben fort, amb tiges molt potentes. Aquesta planta és la Bryonia creatica i comúment es diu carbacina. És bastant abundant en aquestes zones humides i aquestes espècies de molles se'n diuen circells. La flor és petita i poc vistosa. Està plena d'insectes, el qual sempre el que diem, la flor petita que no és maca pels humans o és una mica despreciable pels insectes, és de les més buscades. Això ara se sent el bronzí de 1000 petits insectes alats. Per 12,5 per 3, 14, 16. 490 i té 10 metres de fondària. En Jordi està comptant quants litres d'aigua hi caben en aquí. 5.000 metres cúbics. 5.000 metres cúbics quan està ple. Val? Quan està ple fins dalt de tot, fins al borde. Ara aquí n'hi deuen haver-hi, potser 2.000 metres cúbics, que Déu-n'hi-do ja. 2.000 metres cúbics per regar la finca de Can Girona.
i és molt maca, està en molt bon estat i normalment estan molt enderrocades aquestes basses, ara perquè hi ha molt d'aigua corrent o perquè els torrents ja estan guiats més amb canonades d'aire, i és molt bonica aquesta bassa, de Can Girona. Santa Maria de Martorelles. I està cuidada perquè els voltants estan netejats,